Lola, surt un moment. Jan, què fas així? Màgia! Saps que avui és el Dia Internacional del Mag? Jan, ja saps que a mi la màgia... Doncs atenta, perquè estàs a punt de presenciar l'última creació del mag Jan, el mag més gran. Ja. Jan, tinc una mica de feina. Silenci. Molta concentració. M'he de concentrar molt perquè ara em convertiré en una altra persona. Preparada? Sí. 3, 2, 1... Ja! Tachan! Molt bé! No sé com ho heu fet, eh? Molt bé. Oi que sí? Sí, no? Creus que ha colat? Bueno... Ja. Ja. Hauria d'anar millorant. Jan! El mag, que ha de seguir practicant. Hola! Ell és la Lola. Ell és en Jan. I aquesta setmana, com ja sabeu, estem celebrant el Dia Mundial del Mag. De fet, tu m'ho has demostrat amb un truc de màgia i una manta que no acaben de sortir del tot bé. Doncs estigues preparada perquè durant el Beta Podcast d'avui te'n faré varis. Per exemple, vols veure com faig desaparèixer una moneda? Home, la veritat, prefereixo que me la donis. Atenta. No? Val. Tothom ho està veient, eh? Aquesta moneda ara desapareixerà. Val, a veure... Molt bé! L'has fet aparèixer a terra, perfecte, ho has fet superbé. Això no havia d'anar així. Escolta, Jan, tu vols veure màgia de veritat? Sí. Perquè jo faig créixer coses de terra. Què? Pots fer això? Sí, amb el meu hort urbà. Màgia de la bona, mira el vídeo. M'imagino que ja sabeu què és un hort urbà. A veure, no és gaire difícil, el propi nom ho diu. És un sistema de cultiu pensat per poder produir vegetals en un balcó, una terrassa o un hivernacle, com aquest. I a més, obtenim aliments sants i de quilòmetre zero que mengem aquí, en el magatzem amb les meves companyes. És important que on teniu l'hort hi hagi llum natural. I a vegades, fins i tot, és millor que no li doni la llum de manera directa, perquè molta llum a vegades les pot matar. Aquí ara hi tinc plantats enciams, cols i algunes plantes aromàtiques com el julivert, la menta, farigola, romaní i alfàbrega. I a més serveixen per moltes coses. Per exemple, la menta. La poso a les sopes, a les infusions i també al te per donar-li una mica més de gust. Amb l'alfàbrega em faig unes amanides de tomàquet amb búfala que flipes. I de vegades el grau fa un pesto boníssim. Sabeu que amb la farigola, a més d'infusions, també es poden fer sopes? I que, a més, és una bomba de beneficis pel cos? Desinfecta, ajuda al sistema digestiu, treu el mal de cap i és ideal quan tens tos o mocs perquè és expectorant. La fan servir per un munt de medicaments i a l'estiu repel·leix els mosquits. Ah! I el julivert! L'utilitzo per decorar tots els plats. I un secret. Quan mengeu all i us queda aquella pudoreta a la boca d'all i oli, per exemple, mastegueu unes fulles de julivert i la pudor se'n va per art de màgia. Aquest hort urbà nostre és horitzontal, però també n'existeixen de verticals. Els horts verticals aprofiten molt l'espai. Et permeten tenir moltes plantes i hortalisses en pocs metres i decoren de manera molt ecològica el teu balcó o la teva terrassa. Si en voleu un per casa, el podeu fer vosaltres mateixes, amb un calaix de fusta, amb roba de sac o reciclant un recipient de plàstic que ja teniu per casa. I ara us deixo, que vull acabar de collir uns quants productes per preparar el dinar. Adeu! Més que màgia, això és tot un art. Sí, sí, totalment. I ens ho mengem en un moment. És que és fort, eh? És que és una feinada molt bèstia. Mm. Les plantes no fan vacances, les has de cuidar sempre, cada dia. Tens raó. I no som gaire conscients, eh? No, la veritat és que no. De fet, per agafar més consciència i tenir més informació, he preparat un joc. Ui, ja m'extranyava, un Beta Podcast sense home, un joc. Ha d'haver joc, ha d'haver joc. Doncs mira, bàsicament es tracta de els fruits de temporada. És a dir, jo et diré una fruita o un vegetal i un mes, i tu m'hauràs de dir si en aquell mes aquella fruita o aquest vegetal pot ser plantat i conreat a Catalunya, d'acord? D'acord, no és un tema que se'm doni gaire bé, però hem vingut a jugar. Va, sí. Vinga, va, estàs preparat? Preparadíssim. El meló al mes d'agost. És temporada o no és temporada? Sí, és temporada. Molt bé, molt bé, molt bé.
La mandarina al mes de març. És temporada o no és temporada? Ah, la mandarina al mes de març. Sí? No? No. Quasi. Es poden menjar cap a finals de març, però ja es fan malament a finals de març. M'ho apunto. El kiwi al mes de maig. És temporada o no és temporada? No. Molt bé. Uau, prou bé. Sí, no? Sí. El xampinyó a l'octubre. És temporada o no és temporada? Sí, no? Molt bé, clar, a l'època quan surten els bolets. La castanyada. Mm-hmm. L'alvocat al gener. És temporada o no és temporada? L'alvocat al gener. No? Doncs sí! Uau, aquesta em sorprèn. Sí, sí, és temporada. L'alvocat al gener. M'esperava més com estiu. Sí, més tropical, una cosa més de calor. I el préssec al setembre. És temporada o no és temporada? Préssec al setembre... dic que sí. Molt bé! Sí! Olé! Ho has fet prou bé, eh? Sí, no? Per no saber gaire del tema. Bueno, per dir que no sabies pràcticament res, l'has encertat quasi tot. I una cosa, és molt fort, perquè llavors nosaltres anem a una verdoleria o una fruiteria i ens pensem que hi haurà menjar allà tot l'any. Sí, totalment fort. De fet, molta fruita o verdura que no és de temporada i està a la verdoleria o a la fruiteria és perquè ha recorregut molts quilòmetres, segurament és de l'altra part del món. No ha aparegut per art de màgia, no? No. De fet, els kiwis que ens mengem segurament han fet més quilòmetres que nosaltres. Que, per cert, parlant de màgia, tens algun truc més? Home, i tant! Que em surti bé ja és una altra cosa. Ja, això també. Veus que tinc dos gots i una mandarina? Sí. Doncs, faré desaparèixer aquesta mandarina en un got i per passar-la a l'altre. O sigui, apareixerà l'altre. Exacte. D'acord. Sí, estàs preparada? Preparadíssima. Però m'hauràs d'ajudar. Hauràs de repetir unes paraules. Val. Sí? Sí. Tothom m'ho està veient, eh? Tothom m'ho està veient. Aquest got no té res i aquest got té la mandarina. Molt bé. Repeteix amb mi. Repeteix amb tu. Hogwarts. Amb aquest to, també? Amb aquest to. Val. Hogwarts. Albus Dumbledore. Albus Dumbledore. Dementor. Dementor. Tornem-hi. Sí, tornem-hi. Ara apareixerà a l'altre. Mal. Hogwarts. Hogwarts. Albus Dumbledore. Albus Dumbledore. Dementor. Dementor. Em faràs anar repetint això de Harry Potter tota l'estona? Sí, mira. Ah, molt bé, d'acord. Molt bé. Va, i ara l'últim. Va, l'últim. Ara vull que repeteixis. Beta. Beta. I ja veuràs que faré desaparèixer la mandarina en general. En general, d'acord. Estàs preparada? Sí. Digues. Beta. Beta. Crec que has de practicar una mica, eh? Una mica només. Se'm dóna més bé el ball. Molt millor. Mira, fem una cosa. Ara que he introduït el tema del ball, per què no mirem el vídeo de TikToks virals que vam fer? Ai, sí, clar. Sí, no? Perfecte. Mira, parto això. Crec que el tenia aquí. Aquí. Ei, gent, avui us vinc a seguir demostrant que sóc el ballarí més gran. Aquesta és la part 2 de coreografies icòniques de TikTok. Lola, tira'm-la. Vale, va. Te la tiro, eh? Yo mato por ella, tu perrito. Quiero verte en folla en la silla, ponle rodillas. Y olvídate, voy a martillarte con un reloj sin la amanecía. Tú estás bien pilla, chipete, le gustan los billetes. En un día fueron 5 veces, le curé la garganta y no fue por los teses. Ella se lo merece porque está sabrosa. Va, que et llenço la segona, a veure si te la saps. Va, som-hi, segur que sí. It's not style. I'ma pick you up in a Cadillac like a gentleman. Bring it glamour back. Keep it real to real in the way I feel. I could walk down the aisle. I wanna do you like Michael. I wanna kiss you like Prince. Tiro. Y como el Dari Ari, vamos a meterle gasolina de Ferrari Ari. Sabes que mal en Argentina que no funda el pari. Que esta noche no se termina y si es necesario lo estacionamos en la banca. Looked and unappreciated, you see. You can reciprocate. Hey, got delicious taste. You need a woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be a woman. Let me be a woman. Woman.
relaxant. Ara et poso una mica difícil, va. Okay. One thing about me, I'm the baddest alive. He know the prettiest bitch didn't come until I arrive. I don't let bitches get to me, I fuck they man if they try. I got a princess face, a killer body, samurai mind. They can't be... Lola, sembla que no, però això cansa, eh? Bé, doncs ja ho tindríem, fins aquí. Espero haver-me guanyat el títol. I tant! Sí, no? Sí. Com et mou, Jan? Aquesta és la teva màgia. Oh, quines paraules més maques, Lola. Home, t'ho mereixes. Fem una cosa. Què et sembla si faig l'últim truc de màgia? Espero que aquest sí que em surti bé. Va, em sembla bé. Serà un bon tancament pel sí? Beta Podcast. Sí? Doncs aquest truc de màgia l'he de fer en silenci, perquè m'he de concentrar molt. Quina intriga. Què serà, què serà? Raïm. Val. Així que estàs concentrat, eh? No dic res. Sí, veig el raïm. Boníssima! Com ho has fet? Ah, màgia! Oh, mala escolada aquesta! Sí, has vist? Molt bona! Let's go! Va, explica'm com ho has fet. No. Un mag no revela mai els seus trucs. Això és un pacte entre mags. Va, ja, no et flipis ara. Digue-m'ho. Va, t'ho explicaré. Però abans... Abans? Un altre truc? No. El canal Beta! Ai, és veritat, el canal Beta! Recordem que ja podeu enviar la vostra foto amb el cartell on digui de què us disfressareu aquest carnaval. Exacte. D'animals, de superherois, dels Beta. Seria xulíssim que es disfressessin dels Beta. Uah, seria xulíssim. Uah. Doncs sí, això, feu volar l'imaginació. Recordeu, envieu la vostra foto a la web de l'X3 i us recordo que hi ha places limitades. Per tant, exacte. Us cridarem per ordre d'arribada. Sí. Envieu rapidíssim. Sí. Ja estaria, no? Tenim moltes ganes de conèixer-los. Tinc unes ganes de fer canal Beta en carnaval. Uah, un Beta canal al carnaval. Beta canal pel carnaval. Boníssima. Sí? Ens acomiadem? Va, sí. Vinga, va. Fins la pròxima. Adéu. Adéu, adéu. Va, explica'm com ho has fet. Mira, és molt fàcil. Tu has d'agafar dos raïms. Un a la boca i l'altre amb la mà el treus. Llavors bufes...